Transmissions, basada en la vida de Lluís Sala. La pel·lícula ha estat feta pel seu net, Jordi Alguer. Què t'ha semblat la pel·lícula i com has viscut aquesta experiència? Com és això, Alguer? Experiència. Per mi molt bé. Explica-te. Bona part de les peripècies que vaig passar a la meva joventut. Jo ja la recordo, però molta gent no la sabia. Ja la saben. Què més? Pots dir-nos la data i el lloc on vas néixer? La data? El 29 de juny. I el lloc? El dia de Sant Pere de 1915. Com es deien els teus pares? El pare es deia Lluís Sala Puigllevo i la mare Dolores Sala Plagues. Era filla de Sant Padó. Tenies germans? Cinc germans. El primer, que es deia Josep, es va morir a l'edat de 9 anys. Després hi havia Valentí, que tenia 5 anys més que jo. Era nascut el 10, del 1910. Després hi havia el Joan, que era nascut el 1912. Després jo, el 15, i el 1920, una meva germana. Què és el que t'apassiona? Com? Què és el que t'apassiona? Què és el que t'apassiona? No sé què vol dir. Què t'agrada? Llegir. Llegir molt, llegir molt. Abans anava al cine, però ara no. He llegit molt i llegeixo molt. Només vull dir una cosa. Que veu el bus aquí al passeig, cada dijous, i normalment, quasi cada cop que ve, cada setmana, dos llibres. Me'n porto dos llibres i el que jo sobre ja els he llegit. Quin ofici feies quan eres jove? Quin ofici feies quan eres jove? Canger, què? Quin ofici feies quan eres jove? Ui! Saps què diuen? Com de molts oficis, pobre segur. A l'edat de 15 anys vaig sortir de col·legi. I després vaig posar a fer de pagès. Em vaig fer fins que tenia 56 anys. No, abans dels 50. Llavors vaig posar un molí per moldre gra allà al carrer de Montserrat, al costat de la cerradora del Micaló, encara allà hi ha el pati. I al cap de 10 anys així, fins allà el 8 anys abans de jubilar-me. Llavors vaig anar 8 anys a la fàbrica del Cortès. Tres oficis he fet. Has fet de pagès? T'ha agradat? Llavors no hi havia altra solució. Aquí al poble només hi havia tres solucions. Ho fer de pagès, o a la fàbrica, o a la serradora. Hi havia quatre serradores, diguem-nos.
aquell temps. I quatre fàbriques, Antius, el Cortès, el Cavaller i la fàbrica d'Home. I el jovent no tenia altra solució. Una vegada, això ja ho vaig dir l'altre dia, va sortir el dissabte amb una d'això. La mare, quan tenia 10 o 11 anys, em va dir, quan vulguis ser, quan seràs més gran, que sortiràs de col·legi, què vols ser? Què voldràs fer? Dic, jo m'agradaria de ser mestre, un músic. I ella va dir, ai, no, això sí que no. Diu, mira, diu, si vols ser capellà, diu, encara mirarem si ho podem fer. Diu, no, no. Vaig anar a estudiar fins als 15 anys i em vaig posar a fer de pagès. Què cultivaves? Ceps, tenia 10.000 ceps. Més de 3 hectàrees de terreny. 10.000 ceps. Després, ametllers, olivers i 2 hectàrees de sembradura. Vas anar a la guerra? Què hi vas trobar? La guerra va esclatar el 18 de juliol del 36. Jo encara no havia fet la mili. Tenia 21 anys. Va esclatar el juliol i el 29 de juny havia fet els 21 anys. Si no hagués esclatat la guerra, el febrer del 37 havia d'incorporar a files a l'exèrcit. Però com que va esclatar la guerra, llavors, a l'esclatar la guerra, el bando de la República van dissoldre l'exèrcit i van anar més a la guerra voluntaris. Tot van anar voluntaris. I al cap de 4 o 5 mesos, llavors ja es van posar a demanar les quintes o les lleves que deien i van començar per demanar la 35 i la 34, perquè la 35 ja en aquell dia a l'exèrcit com va quedar la guerra. Però els van deixar anar cap a casa, van estar uns quants mesos a casa. I llavors la 36, que ens havíem d'incorporar a l'exèrcit el febrer del 37, llavors ens van demanar també per la quinta, per la lleva, ens van demanar a l'abril del 37. A l'abril. Ens van portar els d'aquí Can Lluç, anàvem 7 d'aquí Can Lluç. Ens van portar Roquetes, un poble que hi ha vora Tortosa. Vam portar allà, vam estar 2 mesos i mig allà, i d'allà vam anar cap al front d'Aragó, davant de Saragossa, a la Serra del Cubiero. I allà mira anar fent. Voleu que us expliqui tota la guerra? Després. Va, doncs continueu. Quants anys hi va ser? 2 anys. De l'abril del 37 i el maig del 39, vaig arribar dels camps de concentració de França. Et van ferir a la guerra? No, ni una gota de sang. Res. L'única cosa que vaig passar, vaig passar els tífols, una malaltia que en diuen els tífols. És molt perillosa, se'n morien molts. Però jo, com que ens van vacunar, ens donaven 3 injeccions. I la tercera,
em va donar febre. I el metge del batalló, un tinell metge, em va dir, diu, si demà continues amb febre, ja t'avancuem cap a l'hospital. I si sí, l'hem avancat amb la febre. I vaig estar, em van avancar i vaig estar a Espluga de Francolí, allà que hi ha aquell monestir, no? Com se diu, me'n recordo. Poblet, que hi havia uns hotels i aquells hotels els feien servir per hospitals. I com que no, com que ja havien donat les tres indicacions de vacuna, els vaig passar molt lleugers, molt bé d'aquí. Vas fer amics a la guerra? Ui! Se'n feien de moltes menes, i amigues i tot. En temps de guerra, perquè al front no sabies què fer. Si no tenies cartes, t'avorries. Quan no estaves a primera línia i això. I mira, hi havia noies que si les escrivies, et deien madrines de guerra. Els escrivies i elles es contestaven. Jo m'escrivia amb una Dolot, un poblet a bona Dolot, de Sant Jaume de Llierca. Es deia Pilar Marxés, encara me'n recordo, encara. Pilar Marxés. I acabada la guerra no vam tenir més correspondència. Vas estar en un camp de concentració? Dos. A França, Sant Laurent de Sardans, que és tocant a la frontera. I després allà hi vam estar bon un mes. Després ens van portar a Set Ponts, que és un poblet de bona, a uns 7 o 8 quilòmetres de Montalbán. Montalbán és una ciutat gran, com Perpinyà i això. Doncs es van portar allà i allà hi vaig estar fins allà el 12 de maig de 1939. Vas anar a l'escola? Quants cursos hi havia? Vaig anar a l'escola? Sí. Quants cursos hi havia? Quants? Cursos hi havia. Cursos? No, allà no es feien cursos. Allà es feien... Jo vaig anar a una escola que hi havia allà al carrer Sant Antoni, si no m'entens el carrer Sant Antoni? Sí. Aquell carrer que va cap a Cal Magdalena? Sí. Doncs allà hi ha una casa que hi ha quatre pisos. Allà, aquella baixada que va cap baix a la carretera, allà hi ha una casa que hi ha quatre pisos. Els dos eren per col·legi i els altres dos era un pel mestre i un altre per la mestra. I amb una nau allà no gaire gran, eren 60 o 70 alumnes. I un mestre s'ho feia sol. Ara, que cada setmana, el dilluns de cada setmana, nomenava dos dels primers, dels més avançats que hi havia, que ja tenien 14 anys, un cap a l'hora 15, perquè més de 15 ja no hi anava ningú a l'escola, doncs anomenaven un parell i aquelles es feien càrrec dels més petits, dels 20 o 25 més petits, se'n feien càrrec, tota la setmana se'n feien càrrec dos nois dels més grans. I els feien el col·legi d'ells. Per això un cap cada setmana els anava canviant. Com és que et vas començar a interessar per la història? Això ha estat
ja és el que m'agradava més a l'escola, l'història d'Espanya, m'agradava tot i ja és el que m'agradava més. Però fins que vaig ser jubilat no tenia prou feina per altres coses. Ha estat a partir de l'any 1980, ja no em vaig jubilar. Sí, 80, el 80. Que vas a començar a comprar llibres i... Quants fills tens? I nets? Alguna estudiada història? Quants nets tinc? Nets. Fills? Una filla. I aquesta filla té dos nets. El Jordi, que ara fa poc que ha fet aquest llibre de Súria de l'epidèmia del còlera, i és el que ha fet aquesta d'això que van fer aquí, el local aquí al passeig. I en té un altre, que ja té 30 anys, que és a la Xina, i ensenya castellà. Ensenya el castellà allà, en col·legis de Xina. No fa gaire que hi va marxar, no? O un parell d'anys, ja. Ara que ets gran, com és la teva vida? Com sempre, cada dia al matí que vaig a l'hort, un tros d'hort aquí baix a les piscines, sota les piscines, i a la tarda, una estona, un parell d'hores, allà al local que tenim dels jubilats, ja sabeu on té. Quin tipus de música t'agrada més? Les sardanes. Et queden molts familiars vius? Et queden molts familiars vius? De germà cap. Cosins en tinc dos. Dues noies. I els altres ja són allò que em diuen fills de cosins. Encara tens companys a l'escola vius? De? De l'escola vius. No. De l'escola, quan anava a l'escola, aquí a Can Lluís no... Que ho sàpiga, no n'hi ha cap. Perquè els més vells que hi ha el d'això, ja ho diuen els Cervantes, i els Cervantes ja no havia anat mai a escola aquí. Quan va venir de províncies, no sé de quina província va venir, ja es va posar a treballar. No crec que n'hi hagi cap. And when the first snow touches the ground, I'll ride my horses to your town. Find the right way to take.
like winter streets and neon signs, like accidental words that change your life. Accidental words that change your life.